Bon dia, me llamo Aurora. I jo sóc el Xavier. Jo sóc l'Anaïs. Avui farem crema de llimona. Ja està. Els ingredients que necessitem és mantequilla i sucre. Perfecte. Huevos, limón y sal. Comencem a ratllar la llimona. Super. Vinga, som-hi. 1, 2, 3, stop. Super. Oh! 1, 2, 3, stop. Ups. Ja està, la llimona ratllada. Molt bé. Les hem ratllades les tres, per això? No, Quantes? solo una. Exacte, només una llimona, d'acord? Sí. Perfecte. I ara amb aquestes, què haurem de fer, nois? Aviam si ho sap l'Aurora. Hacerlo como zumo. Molt bé. Super. Amb força, força, força. Ara. Superbé. I ara l'altra. Aviam, per la meitat. Un moment, no apretis. Un moment. Superbé. Perfecte. Doncs apa, què fas ara? A exprimirlo. Molt bé. Yo no sé. Sí que en saps, sí. Així ho estàs fent superbé. No. Exacte. Sí, sí, anar donant voltes. Uy, Jo t'aguanto el bol, vale? vale. Molt bé. Uy. Me cuesta. Bueno, però ho estàs fent superbé. Ya está. Aviam? Doncs mira, que aquí encara queda. Vols que... Segueixes tu, Xavi? Sí. Aviam, doncs mira, treballant en equip, oi? Primer un i després l'altre, què et sembla? Així. Es que cuesta, ¿eh? No passa res. No passa res. És com un zumo, nena. És com un suc de naranja. taronja. Exacte. El llimoner o llimera, que també es pot dir llimera en català, té un origen incert. Hi ha una teoria que és que l'origen ve de l'Àsia, de la zona de l'Himàlaia. D'allà es va anar extenent fins a l'Orient Pròxim i d'allà va arribar a Europa i de mica en mica amb les rutes migratòries van arribar a la resta del món. Ara anem a picar els ous i posarem el sucre aquí a la sartén. Al cazo. Molt bé. Esto es un cazo, la cazuela. A veure... Uy. Una mica més fort, Xavi. No. Ah, ja està? Molt bé. Ay, Molt bé. Ai. Aviam. Mirem casi, que casi. les closques aquí. Molt bé. Però... Molt bé. Ahora. Xavi. Hoy te ha salido divino el segundo. Molt bé. I Aurora, ara què fèiem? Què hem dit abans que faríem? A poner el azúcar. Perfecte, doncs tu mateixa. El pots tirar tot directament. Todo. Ah, Molt bé. Ahí. I veieu allà que hi ha una eina de treball? Mira, Aurora. ah, sí. Molt bé. Què hem de fer ara? Ens avises, d'acord? Vale. Molt bé. La crema anglesa de llimona rep el nom de lemon curd, que curd seria com una traducció entre quallada, mató. Fixeu-vos que a la recepta veieu com el suc de la llimona es va espessint. Alhora, originari d'Anglaterra, per això se li diem crema anglesa de llimona, alhora també la podeu fer amb altres cítrics, com per exemple amb taronja, amb lima o fins i tot amb altres fruites, com per exemple els gerds. Ara què faràs? Aquí, coger la sal. Molt bé. Toda. Tota. Tota. I a remenar. Espera. Primer Espera. tirem la sal i ara què fem? Moverla. Molt bé. Agafa-ho amb força, així. Molt bé. Un cop tenim la sal, què més hi tiràvem? La llimona. Ara tiramos eso. I què més fèiem, nois? Ara, amb això. A remenar. Doncs vinga, qui remena? Jo. I què més hem dit que hi afegíem, nois?
La ratllo... No que he enratllat el limón? Molt bé, la pet de llimona, doncs som-hi. Vinga. Si necessites ajuda, li demanes a Aurora. Poc a poc, Xavi. El lemon curo o crema anglesa de llimona la podeu acompanyar en pans de pessic, per exemple, obrint-los per la meitat i farcint-los, en la cobertura, acompanyant el iogurt natural, sense sucre, que li portarà més sabor, o, per exemple, fent petites tartaletes amb pasta brisa. Les col·loqueu, la pasta brisa, dintre d'un petit motlle de magdalenes, el fornegeu una micatona perquè quedi ben cruixent i després ho farciu amb la crema anglesa que ja estarà feta. Aquí què hi ha? Agua, Aigua, perfecte, perquè com ho cobrem tot això? porque hay que ponerlo poco a poco. Sí, però què farem? Ho tirarem tot a dintre? Sí, supongo. No. No. Ho hem de coure, com es deia, al bany? Al bany Maria. Al bany Al bany Maria. Maria. Molt bé. I saps com es fa el bany Maria? Agafa aquest cassó. Agafa'l amb força. Amunt. Uy, Amunt, no pesa. amunt. Ja. I així tal qual. D'acord? Vale. Súper. I hem d'anar remenant a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc. Vale? Sí, sí. Mireu la crema com està quedant. Sí. Espesa, parece un puré. Sí, senyora. D'acord? Abans era el líquid. Ho traurem del foc. Molt bé, tio. Vinga, va. Amunt. Necessites ajuda? No. Molt bé. Ahí. Super. Ja ho posem aquí. Molt bé. Muy bien. Perfecte. I ara què hem d'anar fent? Tira la mantega. Tota de cop? Tota de cop. No, tota de cop no. No, Un una. poquito. Exacte. Doncs, Aurora, l'ajudes tu, sisplau? Però, mira, fem una cosa. L'Aurora va posant la mantega de mica en mica dintre, un tauet a dins. Molt bé, Aurora. I tu, Xavi? A remenar. Espera't un moment, Aurora. A Vale, remenar. vale. Vale. Vale? Què, Aurora, seguim posant-ne un altre? Sí. Perfecte, tia. Super. Mira, Aurora, tu t'has de fixar. Quan vegis que el dauet de mantega que has tirat ja s'ha fos, n'afegeixes un altre. D'acord? Sí, sí. O si no, tu, Xavi, també li pots demanar a l'Aurora. Aurora, què estàs fent? Estoy poniéndolo. Molt bé. Per guardar-lo, no? Sí. Molt bé. Us en recordeu com es deia aquesta recepta? No. Crema de què? De limón. Crema de limón. Oh, sí que hay, ¿eh? Molt bé. I va, aquesta pregunta és difícil. Us en recordeu quins ingredients teníem? Huevos. Aviam, ous, molt bé. Aurora, què més teníem? Azúcar. Molt bé. Xavi, Sal. Huevos, ya lo he dicho. Sí? Què més? Y sal. La sal també, molt bé. Sucre. Y azúcar. Sí? I limón ratllat. I tu, Aurora, què has fet amb les llimones? Uy, ahora no me sale. Les hem... N'has fet suc, oi? Les has extremudes. Rebala. Sí, mira, pots... Si amb una mà, amb aquesta mà, agafa aquí. Perfecte. Ya está. Bueno, ja el tenim. Molt bé, i què els hi desitgem? Adiós. Fins una altra. Exacte. Sí? Què els hi dius tu, Aurora? Adiós. Fins a propera, no? No, ya. Fins Si a viene la otra propera. Però tu vols venir una altra vegada o no? vez- Sí, me gustaría, pero esto tienen que hablar entre ellos, entre mi monitor y la Merche. Tu digues que sí, tu digues que Tu fins a digues que propera i ja sí. està. No, me preguntaría si me lo he pasado bien. Que sí, T'ho home. has passat bé? Sí. Super. Molt bé, nois. Doncs esperem que us agradi molt la recepta i que la feu a casa i que ens direu com us ha quedat i què us ha semblat. Què diem? Fins una altra. Adiós, hasta otro día si vengo. Adeu. Merche, Merche, necessitem que t'aparti. I hem fet ya sé. crema de llimona. De limón.
A veure, un, Avui farem crema de llimona. No hem fet. Avui farem crema de llimona. ¿Vale? dos, tres. Avui... Buen día. Bon dia. Hemos hecho... Crema de limó. El moto. Es que no puedo así. Jolín. Sí, si se pone uno en medio no sale. És la vegada que ens costa més fer una presentació. És que ha passat... Vale. A mí no me hace ni América ni pachoca. ¿Qué com va la escuela, Estàs passant bé? ¿Al instituto? Sí, me ha gustado. Institut. Tú, si vas al Así instituto... se sale un rato del taller, porque si no, tomo el aire. La medalla és una mica més gran. Ah, ¿Vale? Le pongo el mensaje primero y entonces lo vio. Y me hizo ilusión. Digo, hombre, ¿la has visto? bueno, Joe Biden ya es presidente de esta... Biden no. Qui és ara? Al Donald Trump. Ha ganado el mono. Jo crec que tornaran bé les tomes falses en aquest d'això. Es muy... Sí. A ver qué pasa en América, a ver qué pasa. No sé qué hora será. Voy a mirar un momento, no. Para saberlo. Si, escolta, algú s'ha tirat un pet, xavals? Hoy No. Para su madre. Me estoy haciendo pis. Parla amb... No.